Criptoblaves nidella o barreneta és un lepidòpter que ataca diversos cultius, encara que la seva importància econòmica a la Comunitat Valenciana ve donada per afectar el caqui o el magraner. Aquesta barreneta provoca excoracions i perforacions en la fruita, que poden suposar des d'una depreciació de la qualitat fins a la total depreciació d'aquesta. Atès que en el cultiu ecològic les eines per al control d'aquesta plaga són molt limitades, ha sigut necessari proporcionar un nou mètode de control ecològic. I aquest ha sigut l'objecte de l'estudi dut a terme per l'Institut Agroforestal del Mediterrani, on s'ha investigat la possibilitat de l'aplicació de la tècnica de confusió sexual mitjançant feromones per al seu control. La feromona de Cryptolabis nidella és una substància coneguda i té un preu assequible. Aquest lepidòpter pertany a la família d'espiràlids i, per tant, és un clar candidat a que funcione el seu control mitjançant les tècniques de confusió sexual. Tot allò que investiguem en el grup d'ecologia química de l'IAM fa referència a les millores en quant a l'aplicació de la tècnica de les feromones, així com al grau de funcionament d'aquest mètode. Per a avaluar l'eficàcia de la confusió sexual en el control de la barreneta, s'han realitzat diversos assajos de camp, en què es compara el grau d'atac en parcel·les ecològiques tractades amb feromones enfront de parcel·les amb maneig tradicional o parcel·les sense tractar. A més, s'estudia si l'aplicació durant anys successius d'aquest mètode de control té efecte sumatori i si s'aconseguís reduir gradualment la pressió de la plaga. Per a aconseguir provocar la confusió sexual, s'empren nebulitzadors de feromona col·locats de forma estratègica en les parcel·les. Aquests nebulitzadors disparen un núvol de feromona cada mitja hora per a aconseguir mantenir la concentració de feromona en l'aire que provoque que els mascles no siguin capaços de localitzar les femelles d'aquesta espècie. L'eficàcia del sistema de confusió es mesura directament pel mal provocat en fruits i, indirectament, per l'absència de captures de mascles en les trampes de seguiment amb feromones. Hem realitzat el seguiment de la emissió de la feromona en cada parcel·la i de les captures en trampes de seguiment. D'aquesta manera podem avaluar l'eficàcia del sistema i comprovar si utilitzant només 5 nebulitzadors per hectàrea podien controlar les poblacions de la plaga. Els danys provocats varien des de xicotetes escoracions fins a perforacions en la posterior podridura de la fruita, el que fa que puguin tindre pèrdues majors del 50% de la collita. Els resultats obtinguts fins ara demostren que la utilització d'aquests nebulitzadors redueix significativament el mal provocat en els fruits. Sens dubte, la confusió sexual pot suposar una alternativa rendible i ecològica per al control de la barreneta. L'assaig viu ara el seu segon any i obté resultats fins i tot més positius que el primer any, la qual cosa significa que el tractament continuat amb feromones pot reduir eficaçment el mal que provoca aquesta plaga.